Bona nit. L'Ahmed, un veí de Martorell de 74 anys, dels quals ha passat 15 a la presó, acusat de diversos delictes d'agressions sexuals, que ara s'ha demostrat que no va cometre ell. Un calvari que a dia d'avui comença a veure la veritat. Encara queden 2 sentències per iguals delictes que resten pendents de revisió. L'Ahmed comença a veure la llum ara, després de més de 30 anys, d'un error judicial que el va portar a presó durant 15 anys, sentenciat per diversos delictes d'agressions sexuals que no va cometre. Ara el Tribunal Suprem ha reconegut l'error i l'ha declarat innocent. Está equivocado, yo lo sabía mucho tiempo y mucha gente sabe, muchas están aquí en la Guardia Civil, están aquí en Martorell, que corren, cada semana salen de televisión, pero tribunales no quieren dar a mi libertad. La semblança amb el veritable violador i la identificació per una de les víctimes en una roda de reconeixement, sumat a un error judicial per no admetre al tribunal les proves d'ADN, va ser motiu per condemnar-lo a 24 anys de presó. Això era l'any 1991. Solo me preguntan, desde me condenaron, desde ya está. L'Ahmed vol la veritat, sempre defensant la seva innocència. Poco a poco llegar a la verdad, ojalá llegar completo a la verdad, tot. Ara respira una mica més tranquil, però encara queden 2 sentències per revisar, però per la família. Para mi familia un poco honor para nosotros. Me le quitaron mi honor, me quitaron todo, pero ahora ya sentimos el honor antes de gente, antes de todo el mundo. L'Ahmed no vol diners, vol quedar net. Depende de ellos, depende de justicia. Si hay verdad, la justicia limpia de la verdad. Ara el Ahmed només espera que aquestes 2 sentències que queden per revisar li continuïn donant la raó i quedi net al 100%. El Festival al carrer de Viladecans ha donat el tret de sortida a l'estiu. Durant tot el cap de setmana, el centre del municipi s'ha transformat en escenaris amb les millors representacions d'arts de carrer. Èxit total per la primera versió a ple rendiment del festival des que la pandèmia va obligar a fer-ho online o amb limitacions. Només 3 anys després han tornat espectacles internacionals, l'elit de la cultura catalana i el millor de l'art de carrer en l'àmbit espanyol. Bé, el fet de col·laborar amb altres festivals el que ens dona és més potència, més capacitat de programar, més capacitat també de seleccionar obres que poden anar amb altres festivals i suggerir també als altres festivals què és el que poden participar. I per tant per nosaltres ha sigut un element molt important a l'hora de reforçar la presència de grups i de companyies a Viladecans, perquè programem aquestes gires per altres festivals que d'aquesta manera tothom surt guanyant. Gràcies a aquesta coproducció, els carrers de Viladecans han pogut gaudir de les companyies internacionals com 15 Feet 6 de Bèlgica o Duo Quilombo de França. També ha destacat l'espectacle de circ Mute de la companyia basca Orenby i l'obra de teatre Waterfalls provinent de les Illes Balears. Entre els amants de l'escena també ha brillat l'espectacle de dansa aèria Finale de la companyia del Revés. Amb el festival recuperat de la pandèmia ja està el focus posat en tenir una bona celebració del 2024, que serà el 35è aniversari del festival. El casino del centre de l'Hospitalet rebrà la Creu de Sant Jordi just quan compleix els seus 150 anys d'història. Es tracta d'una entitat molt arrelada a la ciutat i amb la cultura catalana com a bandera. El centre es va fundar fa 150 anys, el 1873. En aquella època hi havia una certa necessitat de poder tenir un punt de reunió per als veïns i sobretot pagesos, menestrals o industrials, comerciants d'aquí del centre de la vila. I que també les seves famílies poguessin gaudir de tenir lleure i cultura, accés a fer teatre i activitats socials, socialitzar-se una mica més. Dels primers estatuts que va haver-hi hi ha dels objectius que es van
significat, perquè si no el centre era defensar la cultura catalana. Durant aquests 150 anys doncs, hi ha hagut tota una sèrie de socis que han treballat doncs, per poder garantir aquest progrés en el temps. No? Per nosaltres, rebre la Creu de Sant Jordi doncs, ha sigut una il·lusió que teníem en poder rebre doncs, un reconeixement, no? Per part del país per tota aquesta trajectòria, i entenem que no ens la donen a nosaltres directament, sinó a nosaltres i a tots els que hi ha hagut abans que nosaltres, que hi han treballat i ens han fet mereixedors d'aquesta distinció. I aquest divendres a Esplugues es va projectar la pel·lícula Sinjar, el llargmetratge d'Anna Maria Bofarull, protagonitzada per Nora Navas, Halima Ilter i Emman Eido. La pel·lícula basada en fets reals tracta la vida de 3 dones que d'una manera o altra la seva vida es veu alterada per l'estat islàmic. El film es va presentar mundialment fa un any en la 25a edició del Festival de Màlaga. El Robert Brell es va acollir a la projecció de Sinjar, pel·lícula presentada ara fa un any al Festival de Màlaga i que també es va poder veure al Barcelona Film Fest. Organitzat per l'Espluga Viva i dirigit per Anna Maria Bofarull, la història gira sobre la vida de 3 dones que es veuen interessades a la zona de Sinjar, al nord de l'Iraq. Les protagonistes seran víctimes de diferents maneres de l'estat islàmic. És una història de 3 dones. Una d'elles viu a Barcelona i descobreix que el seu fill s'ha radicalitzat i se'n va a fer la guerra a l'Orient Mitjà, i 2 de les altres dones viuen directament a la zona de Sinjar, que és a la frontera entre Síria i Iraq, i veuen com arriba Estat Islàmic i les segresten. Llavors seguim una mica quin és el seu dia a dia d'una noia molt jove que aconsegueix escapar-se, intenta tornar a casa seva, i la vida d'una dona que és capturada i viu com a esclava sexual amb 3 dels seus fills petits a dins d'una casa. Si bé el film no és una història real, sí que les històries que hi passen són compatibles amb la guerra que es pateix a la zona. De fet, una de les actrius protagonistes era la primera pel·lícula que participava, però la història li era realment familiar. És veritat que hem treballat sobretot allà amb molts actors i actrius no professionals i, per exemple, una de les actrius protagonistes, de fet, és el primer cop que es posa davant de la càmera per explicar una història molt propera a la seva, ja que ella va ser segrestada per Estat Islàmic també quan tenia 9 anys. L'autora també va explicar que aquest tipus de films són necessaris, doncs en el seu parer, en el món occidental poques vegades són conscients de tot el que es pateix en els conflictes, especialment per part de les dones en zones controlades per Estat Islàmic. Catalunya arrossega un dèficit de pluja important des que va començar l'any, sobretot a causa del desastrós inici de la primavera. Des de gener, en el conjunt del país ha plogut gairebé un 30% menys del que sol fer-ho. La sequera a Catalunya no dona treva tot i les pluges de les darreres setmanes que han regat especialment les capçaleres del riu Ter i Llobregat. Les tempestes de maig i juny ens han tret del precipici, però Catalunya encara arrossega un dèficit de pluja important des de principis d'any. Amb l'estat de salut dels rius o de totes les masses d'aigua, al final, rius, llacs, etc., després de gairebé 2 anys de sequera, està en una situació bastant crítica. Un mes que ha començat a ploure, a més amb molta regularitat i en algun moment amb molta insistència. Quan anem al riu ens trobem que els rius porten aigua, però que hi falta molta vida. Falta que encara plogui molt més per estar tranquils i això és un avís, perquè a partir d'ara segurament plourà menys del que plovia els darrers decennis. La tasca principal del CERM és estudiar la situació de rius i estanys d'arreu del territori. Un cop fet l'estudi, s'explica a la població perquè aquesta pugui estar informada amb dades reals. A més, també organitzen sortides i tallers perquè la gent s'acosti i es familiaritzi amb l'entorn aquàtic. Ens dediquem a estudiar com estan els rius i alguns estanys, servir espies, que són els animals que viuen, els animalons que viuen a l'aigua, i això serveix per destacar llocs, per destacar problemes que a vegades desconeixem. La sequera fa anys que és amb nosaltres i Ordeig afirma que hi ha molta feina a fer, des dels sectors ramaders i de la indústria, passant per la política fins a les nostres llars.
El candidat del Partit Popular per Barcelona en les properes eleccions generals, Nacho Martín Blanco, va visitar Igavà i ha valorat la política de pactes del seu partit. Nacho Martín Blanco, candidat per Barcelona en les pròximes eleccions al Congrés dels Diputats del 23 de juliol, va visitar Igavà aprofitant la celebració de la Festa Major de Sant Pere. Martín va recórrer diverses activitats acompanyat pels regidors populars gavanencs, una delegació local que estava encapçalada per la número 1 del partit a Gavà, Mònica Parés. Nacho Martín va voler destacar la rellevància de les properes eleccions generals en el context actual. Estem en un moment important, davant d'unes eleccions del 23 de juliol que seran decisives per a Espanya. Aquí, bàsicament, hi ha dues opcions. Hi ha continuar amb les polítiques del sanchisme, de degradació institucional, de degradació de la convivència, de pactes absolutament contraris a l'interès general i, a més, d'una situació d'encariment de la vida dels ciutadans, d'encariment de la cistella de la compra, una situació que els ciutadans pateixen de forma sistemàtica i que jo crec que només hi ha una alternativa davant d'aquestes polítiques tan contràries a l'interès general dels espanyols, que és l'aposta, la proposta d'Alberto Núñez Feijóo del Partit Popular. El candidat popular també va reflexionar sobre els possibles pactes postelectorals, especialment tenint en compte els que el PP està portant a terme amb Vox a diverses administracions espanyoles després de les municipals del passat mes de maig. Ja veurem quina és la política de pactes. El que és evident és que és ben curiós que aquells que estan pactant en partits sediciosos com Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, en diferents administracions públiques, o fins i tot amb un partit que al final és el braç polític d'una banda terrorista com és Bildu, aquells que pacten amb ells amb absoluta normalitat després imposin a la resta amb qui podem pactar o amb qui no podem pactar. No té cap sentit que el PSOE, el senyor Sánchez, li digui al Partit Popular amb qui pot pactar quan ell ha establert una política infame de pactes a la Moncloa. Martín també va estar acompanyat, a banda per la delegació gavanenca del seu partit, per altres membres que concorren a les properes eleccions del 23J, com ara Josep Tutusaus, candidat del Partit Popular al Senat. I en esports es va definint el mapa dels equips de bàsquet baix-llobregatins. Finalment, el Club Bàsquet Prat no podrà jugar a l'Aleport per falta de recursos. Compartirà categoria d'11 amb el Sant Falguenc, que ha certificat l'ascens a l'Ep Plata, una categoria que no ha pogut mantenir econòmicament el Club Bàsquet Cornellà. Tot i guanyar-se a la pista un bitllet per la categoria de plata del bàsquet nacional, el Club Bàsquet Prat seguirà un any més a l'Alep Plata, categoria que ha dominat aquest any fent la tercera millor temporada històrica del Club Pota Blava. Albert Canyelles tornarà a ser l'entrenador de l'equip i deixarà el seu lloc d'assistent a la banqueta del Joventut. Sí que seguirà endavant l'acord de vinculació amb el conjunt verd i negre i tot apunta que Jordi Rodríguez, vigent campió del món sub-19, serà un dels que vestirà les dues samarretes. El derbi del Baix Llobregat canviarà d'integrant. El Club Bàsquet Sant Feliuenc ha certificat econòmicament el que es va guanyar a la pista a Huelva i serà equip de plata, mentre que el Club Bàsquet Cornellà ha perdut el seu principal patrocinador i no pot afrontar econòmicament la categoria. Per tant, sortirà la 23-24 a la Lliga EVA amb un projecte nou i més humil. Després d'haver assolit l'ascens a Hockey Lliga, el Sant Just ja es comença a preparar per fer front a la nova temporada. El club ha anunciat 2 baixes i 4 fitxatges nous. El 21 de maig del 2023 és una data que totes les persones que formen part de l'Hockey Club Sant Just recordaran per sempre. Va ser el dia en el qual el primer equip va aconseguir accedir a la màxima categoria estatal d'hoquei patins per primera vegada a la història, després de vèncer el Manlleu amb el resultat de 5-3 en el partit de tornada del play-off d'ascens. Després d'haver assolit aquesta fita històrica, l'estaf tècnic i la junta directiva va començar a posar fil a l'agulla per perfilar la plantilla que farà front a la nova temporada a l'Hockey Lliga i que, per tant, s'enfrontarà als millors equips del territori. En aquest sentit, l'equip dirigit per Mia Ordeig, que en continuarà estant al capdavant, ha fet públiques a través de les xarxes socials diverses novetats. Hi ha hagut canvi a la porteria i pel que fa a jugadors de pista és baixa Sebas Dualde, que s'incorpora al Lloret, i han anunciat 3 fitxatges de jugadors que són Iñaki Cabezas, Xavi Crespo i Cristian Rodríguez.
Iñaki Cabezas és el més jove de les 4 incorporacions. Va néixer l'any 2003 i es va formar al Claret. Amb 12 anys va arribar al Club Patí Congrés, on ha estat els últims 7 anys. I d'aquests 7, els 4 darrers ha format part del primer equip, amb el que va jugar a hoquei plata l'any passat, fent 16 gols en 22 partits. 2 d'aquests, el que ara serà el seu conjunt. Lliga Plata també és la categoria des d'on arriba el segon fitxatge, Xavi Crespo, concretament del Club Patí Taradell, tot i que en temporades anteriors va estar jugant a l'hoquei Lliga amb equips com el Lloret, el Voltregà i el Vendrell. Pel que fa al tercer fitxatge, també compta amb una àmplia experiència a l'hoquei Lliga. Cristian Rodríguez s'incorpora al Sant Just provinent d'Alcaldes, on ja ha militat les últimes 4 temporades i ja ha fet 54 gols. El jugador té 35 anys i també ha passat per clubs com el Vic, el Vendrell i el Reus. Respecte a la porteria, Albert Masoliver no seguirà sota els pals de la Bonaigua. D'altra banda, passarà a defensar els colors del Sant Just a la Gideig. El porter biguetà té una àmplia experiència a la categoria que va assolir a la porteria de l'Igualada, on hi va estar una dècada, tot i que ara arriba al Sant Just provinent del Lleida, on hi ha jugat aquest últim any. Els 4 fitxatges s'han anunciat amb el vídeo que veiem en pantalla amb la seva arribada en cotxe a la Bonaigua. La celebració del Dia de l'Orgull LGTBIQ+ a Sant Andreu de la Barca es va dur a terme aquest passat dissabte. Una rua va concloure els actes organitzats durant els darrers dies. Sant Andreu ha tornat a sortir al carrer un altre cop i enguany amb més força que mai per reivindicar els drets del col·lectiu LGTBIQ. Amb tot un seguit d'actes durant els darrers dies, que han clos amb la rua pels carrers de la ciutat. Però sí, aquest any hem ampliat actes i estem molt contentes i contents de poder cada cop tenir més actes de diferent tipus, reivindicatiu, més lúdic, més educatiu, per reivindicar els drets del col·lectiu LGTBI. Posteriorment, aquesta rua multitudinària amb la lectura del manifest. Cada any hi ha més gent i hi ha molta gent del col·lectiu que viu a Sant Andreu de la Barca i que potser no ho sabem i avui que senten que tenen una comunitat que els recolza, surten a reivindicar i a fer més poble amb tothom. Un manifest que, com ja és habitual, és reivindicatiu de per si. Cada any el manifest és reivindicatiu, però quan veus una societat com la que ens està quedant a nivell polític, hem d'encara fer més força i cridar més. Però enguany, assenyalant directament a la dreta i a l'extrema dreta. Som aquí per manifestar el nostre contundent rebuig cap a les forces de dreta i extrema dreta, que, desgraciadament, dia rere dia, s'apropien més espais i veuen més legitimats els seus discursos d'odi. Antonio, soci de l'agrupació de joves, organitzadora dels actes, amb la col·laboració de l'Ajuntament, explica per què ha estat així. Sí, perquè sembla que si només ens queixem de l'extrema dreta comencem a blanquejar la dreta que està pactant a tot arreu amb l'extrema dreta, està apropiant-se dels seus discursos, rebutgem qualsevol partit, qualsevol ideologia que vagi en contra dels drets humans. També, en el manifest, s'ha assenyalat els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació generalistes cada cop estan més cap a la dreta, cap a l'extrema dreta, i entren en debats com debatir la llei trans, debatir els drets humans, que només fan crear una falsa il·lusió de que allò és objecte de debat, i no ho és. Uns actes que han finalitzat amb diverses actuacions a l'esplanada del Mercat Setmanal. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordeu que podeu recuperar aquest espai a etv.cat i nosaltres tornem demà amb més actualitat.